Heu vingut amb energia avui o no? Perquè farem una sessió així una miqueta mogudeta. Espero que us agradi. I començaré la sessió tal com la començo jo, a les aules de música, però també ho podeu fer si feu plàstica o si teniu una tutoria. Jo a cada sessió hi poso una cosa dins que m'ajudarà a introduir un nou concepte. I aleshores ells ho han d'endevinar i han de treballar en equip per endevinar-ho. Si és que sí, doncs es fa així. D'acord? I ells... Si és que no, fem així. I m'agrada normalment que participi tota la classe, no que sempre siguin els mateixos, que aixequin la mà i que que participi tothom. És un instrument? Fa so? És de fusta? Aleshores, després d'aquestes 3 preguntes, que a vegades poden ser més, si veieu que encara si estan molt llançats a preguntar, llavors donem una pista, que les heu de tenir molt ben pensades, les pistes, perquè a vegades segons quina pista dones, ja pam, ja ho endevinen. Per tant, has de pensar una pista que els doni alguna d'això, però que no ho acabin d'endevinar. I després d'aquesta pista que els dones, ja poden fer preguntes directes. Això que hi ha aquí dins té una forma quadrada, cúbica. Doncs avui ja us he dit que havíem de venir una mica de ganes, Què aconseguim? Doncs aconseguim la motivació, serveix per introduir nous continguts. O sigui, una forma, els hi queda molt de dir sí, me'n recordo que el dia que vas introduir la negra, no sé què, vas posar no sé què a la caixa. Fomenta la participació dels nens i nenes, facilita l'atenció, l'escolta atenta i la curiositat. També és una manera de treballar els atributs, de la descripció, que ells, a través de preguntes indirectes, vas treballant. I també el treball cooperatiu. Entre tots han d'esbrinar què hi ha dins la caixa. A quart, les primeres sessions, els hi dic avui al final de la classe tothom es pensa una banda sonora i me la dirà. A quart, hi ha la motivació extra de a veure si avui sona la que jo vaig dir, de la pel·li que a mi em va agradar tant. Sempre els dic que han de ser pel·lícules adequades a la seva edat. És una joguina? Fa un so melòdic.